t'anomenaré Hamlet. Rei, pare, sobirà danès, contesta'm. No deixis que m'ofegui la incertesa. Mouta cervell. Sovint he sentit dir que algun espectador culpable en el teatre, l'enginy i el realisme d'una escena li ha arribat tant al cor que allà mateix ha confessat les seves culpes. Faré que aquests actors escenifiquin una cosa semblant a la mort del meu pare davant dels ulls mateixos del meu oncle. L'obra serà l'esquer per fer picar la consciència del rei.